El pintor i activista sociocultural Floreal Soriguera Suri ha celebrat el seu 90è aniversari amb la millor de les companyies. El casal cívic de Can Aurell ha viscut aquest dimarts una festa d'homenatge que entre familiars, amics i admiradors de l'artista ha comptat amb un centenar d'assistents. El regidor del districte, Amadeu Aguado, ha destacat el caràcter ciutadà de Soriguera. Ha sigut una persona completament involucrada i implicada en el moviment general de la ciutat. Per descomptat, en l'àmbit cultural, veïnal, social, polític, és un terrassenc de referència i és tot un exemple. L'acte ha estat presentat per l'actual president de l'Associació de Veïns de Can Aurell, Antoni Falgà, qui ha anunciat la iniciativa de posar el nom de Floreal Soriguera a la sala gran del Casal Cívic. Ha sigut una sorpresa, perquè no ho sabíem, i això, bueno, és una cosa que quedarà per la ciutat i que sempre que es facin coses o que la gent estiguin a la sala, doncs és un reconeixement amb ell. Sí, sí, estem molt contents i molt agraïts. Ha fet moltes coses per la ciutat i el que jo estic molt content és que ara ell en vida pugui rebre tota aquesta estimació i que la gent li agraeixi. I ell és molt conscient, perquè té el cap molt clar, i que ho pugui rebre en vida. La festa ha comptat amb l'actuació del Quartet Metropolità de Barcelona, que ha interpretat part del seu repertori de música clàssica acompanyat del clarinetista Ramon Folgado. Conegut a Terrassa per la seva prolífica activitat artística, cultural i social, el Suri va ser nomenat capgròs de l'any el 1992 i va rebre la Medalla d'Honor de la Ciutat el 1995, entre d'altres reconeixements. Va ser el primer president de la FAB i el fundador de l'Associació de Veïns de Can Aurell, entitat que li ha volgut regalar aquest homenatge en forma de celebració. Podria ser d'altra manera en el plan de la iniciativa de felicitar.